Alguna vegada t'has posat a dieta? Jo visc a dieta. Doncs segurament t'ha vingut algú i t'ha dit quelcom com «Ui, doncs vigila molt amb el sucre perquè és superaddictiu». Diuen que és més addictiu que l'heroïna. Ai, la mare del Tano. Avui al Radical Lliure descobrirem si hi ha la més remota possibilitat de que el sucre sigui tan addictiu com l'heroïna. Inicialment, l'heroïna es va fer servir com a fàrmac. A principis del segle XX, Bayer comercialitzava de la mateixa manera l'aspirina i l'heroïna per tractar la tos. Per sort, ara l'heroïna està completament prohibida perquè és una de les drogues més addictives que existeix. I és que aquesta coseta d'aquí és capaç d'imitar les endorfines, un neurotransmissor que el nostre sistema nerviós allibera de manera natural. Aquestes endorfines interaccionen amb els receptors opiàcids que tenim a les neurones i alliberen nous senyals. D'aquesta manera podem controlar la sensació de dolor quan ens donem un cop o la sensació d'excitació i d'eufòria quan veiem alguna cosa que ens agrada molt. Hi ha 3 tipus d'endorfines diferents. Com cadascuna d'elles té una estructura química diferent, interaccionen amb els receptors opiàcids de manera diferent, donant lloc a diferents tipus de senyals, donant lloc a diferents sensacions en el nostre organisme. I l'heroïna és capaç d'interaccionar amb tots els receptors opiàcids alhora. És capaç d'imitar els 3 tipus d'endorfines. Clar, una entrada massiva d'heroïna en el teu organisme seria l'equivalent a estar fent exercici a l'hora que menges xocolata, que t'enamores profundament, que tens 17 orgasmes encadenats i et menges un chile habanero. El problema és que l'heroïna té una cara B, com la comptabilitat d'alguns partits polítics, i és que quan interacciona amb els receptors opiàcids fa que deixin de funcionar correctament. A més, provoca una reducció de l'alliberament natural d'endorfines que té el sistema nerviós. Al final, és com si estiguessis amb dosis molt baixes d'endorfines, el que acaba provocant estrès, dolor dels ossos i dels músculs, vòmits, nàusees i un desig irrefrenable de tornar a prendre heroïna. És el que es coneix com a síndrome d'abstinència i a mesura que vas consumint heroïna, el síndrome d'abstinència va sent cada cop més i més fort. Això porta a les persones que el pateixen a deixar de banda els estudis, la família, els amics, els hobbies, a deixar-ho tot de banda per dedicar-se única i exclusivament a aconseguir una nova dosi. De debò creus que el sucre pot provocar tot això? Anem a comprovar-ho. Quan menges sucre, el sucre de taula, estàs ingerint sacarosa. El teu organisme metabolitza aquesta molècula, la trenca i envia la glucosa a les teves cèl·lules, que la utilitzen per produir l'energia que necessiten per funcionar. El que passa és que quan menges aliments ensucrats, estàs activant una recompensa cerebral al teu cervell, perquè s'activen els receptors dopaminèrgics i, atenció, també els receptors opiàcids. Et sona d'alguna cosa, oi que sí? Són els mateixos receptors que activa l'heroïna. Per tant, quan menges aliments ensucrats, s'activen en el teu cervell els mateixos circuits que activen drogues com l'heroïna. Per això, quan obres un paquet de donetes, no te'n pots menjar només un. I no només això, el consum prolongat d'aliments amb molt sucre acaba provocant una reducció en els receptors dopaminèrgics i opiàcids, el que significa que per obtenir la mateixa senyal de recompensa, cada cop has de menjar més i més sucre. L'estudi que demostra aquests efectes del sucre sobre el teu sistema nerviós s'ha fet en animals, s'ha fet en porcs, però com més d'un menja com un porc. No, los cerdos comen masticando, este engulle como un pato. Encara que no siguem porcs, comparteixes amb ells al voltant del 90% d'ADN. Per tant, el que diu aquest estudi ho podem aproximar amb molta probabilitat als éssers humans i, per tant, podem dir que el sucre genera una certa addicció perquè activa els mateixos mecanismes cerebrals que les drogues. Potser això ajudaria a explicar aquesta epidèmia d'obesitat que està assolant el món. Però podem assegurar que el sucre és tan addictiu com l'heroïna perquè activa els mateixos mecanismes cerebrals? Potser no els activa de la mateixa manera o amb la mateixa intensitat. Per descobrir-ho, anem a comparar el síndrome d'abstinència que produeixen amb dues substàncies.
I a la meva dreta tenim a l'heroïna amb 21 àtoms de carboni, 23 d'hidrogen, 1 de nitrogen i 5 d'oxigen. El seu síndrome d'abstinència provoca diarrees, vòmits, dolors intensos als músculs i als ossos i l'abandonament de la família i els amics. I a la meva esquerra, amb 12 àtoms de carboni, 22 d'hidrogen i 11 d'oxigen, tenim el sucre de taula que provoca irritabilitat lleu, fatiga i petits mals de cap. Senyores i senyors, no hi ha color al síndrome d'abstinència del sucre. És una bleda assolellada comparat amb el de l'heroïna. Per tant, no, ni de lluny el sucre és tan addictiu com l'heroïna o com altres drogues. El que passa és que com quan menges sucre el teu cervell et recompensa, que aquesta recompensa cada cop necessita més sucre perquè sigui igual i que és molt fàcil aconseguir aliments amb molt de sucre, doncs en menges massa i t'engreixes i després dius que és tan addictiu com l'heroïna. Però no, que a veure, que no et dic jo que visquis a dieta com faig jo, però sí controlar una miqueta l'alimentació, Els teus mitjalins i el teu cervell t'ho agrairan.